Bona tarda a tothom. És un plaer presentar la gramàtica bàsica i d'ús de l'Institut d'Estudis Catalans. L'Institut, vostès ho saben segurament, és l'Acadèmia de la Llengua. Té una secció, la filològica, de les 5 seccions que es dedica exclusivament a la llengua, a normalitzar, a publicar textos bàsics, textos que són fonamentals. El diccionari, la segona edició, ja té uns quants anys. La gramàtica de la llengua catalana, que es va publicar el 16. La gramàtica essencial, que és només en digital, no s'ha publicat en paper. I ara aquesta, la gramàtica bàsica i d'ús, que deu tenir una extensió que és un terç segurament de la gramàtica de la llengua catalana i que, tal com diu el nom, vol ser bàsica i d'ús. D'alguna manera, entenc que és la gramàtica dirigida al públic en general, mentre que la gramàtica de la llengua catalana és el text normatiu. Entremig d'aquestes publicacions ha sortit també l'ortografia, que vostès recordaran perquè alguns dels matisos, no dels canvis, que proposaven el català van aixecar una mica de rebombori, però l'ortografia és molt necessària. Per exemple, jo no tinc en aquests moments el rètol del meu nom perquè me l'han escrit malament. I segurament amb una lectura de l'ortografia això no hauria passat. No sé si arribarà el text ben escrit, però en tot cas val la pena esmentar-ho. No cal dir que la feina que fa la secció filològica és molt important, és molt feixuga. Avui s'estan presentant molts llibres i n'hi ha forces d'aquests llibres als diferents estants. Gràcies. Perfecte. Que són obra de creadors, alguns han donat molta feina, altres no tant, però escriure una norma de com cal que el català es digui i s'escrigui. Un diccionari, una gramàtica, una ortografia, poden entendre que dona moltíssima feina. La secció filològica, amb els seus 30 i escaig membres, s'hi ha dedicat molt de temps i jo crec que el resultat final, en aquest cas, aquesta gramàtica bàsica i d'ús, compleix les expectatives que tots teníem. Per tant, amb això crec que ja he fet la introducció que havia de fer. Deixaré que Màrius Serra, que vostès el coneixen molt bé i que és membre de l'Institut, i després la doctora Maria Josep Cuenca, que ha tingut la responsabilitat de portar a bon port aquesta gramàtica bàsica i d'ús, els diguin el que els hi han de dir. Moltes gràcies. Moltes gràcies, president. Bé, molt bona tarda. Ho farem en un format de conversa perquè la llengua serveix, entre moltes altres coses, per conversar i, com ara ha estat dit, la Maria Josep Cuenca, membre de la secció filològica, ha dirigit un equip d'aquesta gramàtica institucional que és la mateixa gramàtica, però que és com el misteri de la Santíssima Trinitat, això, perquè ara en poc temps, des del 2016 fins ara, n'han sortit 3. Començarem per aquí, Maria Josep. Quina diferència, què trobarà el públic culte català interessat, però no específicament filòleg, diguem, en aquesta gramàtica bàsica i d'ús de la llengua catalana que no trobés a l'essencial o a la gramàtica inicial d'aquesta trilogia? Bé, bona vesprada. Com a contingut trobarà el mateix, el que passa és que amb un nivell d'especificitat menor, perquè pensem, com ha dit el president, que equival aproximadament al 30%, per tant, clar, d'alguna banda s'ha hagut de traure tot això, no? Però crec que a nivell de continguts fonamentals els manté, i els manté en un nivell de detall bastant ampli. Cal tenir en compte que aquesta gramàtica és una síntesi de la gramàtica essencial, que és la que hi ha en línia, que al seu torn ja és una síntesi de la gramàtica de 2016. Veieu com era la Santíssima Trinitat, això? Tenim 3 fases. Expliquem l'essencial per arribar aquí. Sí, si de cas
o comença per on tu vulguis. Sí, pot ser una mica, fins i tot una mica abans, no? Que és abans d'acabar la gramàtica de la llengua catalana, ja la secció filològica es va plantejar la conveniència de fer-ne una versió més simplificada. Llavors va ser quan es va posar en marxa el projecte de la gramàtica essencial, que se'n diu així, i ja d'inici teníem un esquema que era un objectiu. L'objectiu era facilitar la comprensió, la difusió de la normativa i de la descripció del català a un públic més general. Aquesta idea de públic més general, en primer lloc, per a nosaltres implicava necessàriament en línia, perquè avui en dia, si el producte no està en línia, no arriba al públic general, no? Per tant, la primera fase era fer-ne una versió en línia. Però ja d'inici ja vam pensar que podríem fer una versió en paper. Al mateix temps vam creure que fer una versió en paper de la mateixa obra en línia no tenia gaire sentit. Per tant, calia diferenciar les dues obres. I això és el que vam fer, és a dir, va haver-hi una primera fase de treballar el material de la gramàtica de 2016, preparar-lo per a posar-lo en línia com a gramàtica interactiva. No és un PDF posat en línia, sinó que és una gramàtica interactiva que permet unes consultes i un treball, una manera d'accedir a informació específica. De fet, és un format innovador. I després fer-ne un format diferent per a la consulta en paper, per a una consulta com més tradicional, a la qual estem més acostumats, perquè vam pensar que actualment tenim una multiplicitat de perfils. És a dir, no és a qui va adreçada aquesta gramàtica, no, és quin perfil, és a dir, per a què vols consultar la gramàtica? Si vols per estudiar un tema, per fer un examen o per a classe, etc, etc, pot ser et convé la de paper. Si vols fer altres tipus de cerca, et convindrà la gramàtica en línia. Si tens un perfil que cerques informació molt detallada, et convindrà la gramàtica gran. Aleshores, diguem-ne aquestes. En tot cas, com a resum, és la gramàtica, la primera gramàtica institucional després de la de Fabra, 100 anys després, és la del 2016, dirigida per els doctors Gemma Rigau i Manel López Saldaña. A partir d'aquí emana una doctrina, per entendre'ns. D'aquesta doctrina es posa en l'essencial a l'abast recercable en línia i, finalment, avui estem presentant un format en paper que vindria a ser la més accessible possible. Sí. És un bon resum, home, aquest? Sí, home, la més accessible possible no ho sé, probablement en faran de més accessibles, però seguint la línia de l'esperit i de l'orientació gramatical de la secció filològica, doncs aquest seria, diguem-ne, el nivell al qual nosaltres hem arribat. Capítols breus? Molt breus. Com es passa de la complexitat al capítol breu? És a dir, què es perd pel camí, si es perd alguna cosa? A veure, com es passa és bastant complicat d'explicar, però en síntesi, nosaltres vam establir un mecanisme per obligar-nos, ens vam obligar a fer aquesta actuació de síntesi i de reorganització de continguts a partir dels quadres. És a dir, la primera tasca, ara estic parlant d'essencial, la primera tasca que vam fer va ser resumir la gramàtica de 2016 i posar-la en quadres resums. És a dir, tota la gramàtica està en quadres, només mirant els quadres ja hi ha tot, a més tot exemplificat. Per tant, diguem-ne que clar, això ja obliga a una síntesi molt gran. I quan dius quadres, perquè tothom ho entengui, vol dir quadres sinòptics, em pots mostrar potser alguns d'aquí? No sé si la gent ho veurà, però... Clar, aquí estem una mica lluny, però en tot cas, en línia, sí que en un quadre tens tota la casuística de... En línia i en aquesta també, el que passa és que ara que em trobe... No pateixis, no pateixis. Bueno, mira, no, bueno, aquest no és dels més representatius, però no sé si es veu, probablement no es veu. No, però s'imagina. Bueno, però es veu una mica el color, no? Ara. I els blancs i ara. Tot allò, doncs una mica és així. El tema és que amb els quadres ja ha resumit tot i fins i tot algunes consultes només mirant el quadre ja les pot resoldre perquè hi ha exemples prototípics i hi ha comentaris d'ús que expliciten la problemàtica que pot tenir allò. A continuació el text va explicant per ordre cadascuna de les files del quadre, en essencial. En bàsica ho reduïm encara més.
i el que fem és transformar la informació rellevant en remarques, d'ús, normatives i d'ús. A veure si trobe, no ho veureu tampoc, però us ho podeu imaginar, a veure. És que jo ara sense però quan parles de remarques no estàs parlant en cap moment de notes a peu de pàgina i de parat crític, no. Per entendre'ns. Estic parlant d'això, que és pràcticament és un paràgraf, exemple, No sé, no es veurà. Explica-ho com si estiguessis a la ràdio, dona. És que no estic acostumada a estar a la ràdio. Jo estic acostumada a treballar amb un PowerPoint. Visualment. És una explicació molt breu, 4-5 línies i exemples. Però, a més, cada explicació va precedida d'una icona. I la icona et diu, si és una remarca normativa, per tant, trobaràs una marca normativa, no és acceptable, és preferible, etcètera, etcètera. Ara en parlarem, d'això. Si és una remarca purament descriptiva, si és de caràcter ortogràfic, això és una novetat molt important de bàsica, o si és de pronúncia, que això també és molt interessant, ara ho explicarem. Molt bé. Anem a la qüestió aquesta de l'acceptable... és a dir, és descriptiva, és, dona el correcte i incorrecte, o quina és la terminologia que es fa servir, seguint la línia de la gramàtica? És una gramàtica descriptiva i normativa, perquè ho és la gramàtica des de 2016 i perquè qualsevol gramàtica moderna ha de ser fonamentalment descriptiva i a partir de la descripció hi ha una norma allà on cal matisar usos o dir que una cosa és més o menys adequada. El criteri de correcció i incorrecció és bastant antiquat, per dir d'alguna manera. No és que estigui malament, però hem superat aquesta fase. La realitat és molt més complexa. Els usos són adequats o no són adequats a certs contextos, no són correctes o incorrectes. Però sí que hi ha formes no acceptables, per exemple. Exacte. Com es marquen les no acceptables? Sí, el que hem fet per essencial i per a bàsica és reduir les marques normatives i descriptives que hi ha en la gramàtica de 2016. En la gramàtica de 2016 hi ha diverses marques, també perquè és el resultat de la negociació dins de la secció filològica i de l'institut, i una de les operacions importants, ja he dit que una operació important va ser fer quadres resums, resumir-ho tot en quadre, una altra és crear un glossari, i l'altra gran aportació, diguem-ne, o gran feina va ser resumir, sintetitzar les marques normatives i descriptives, sobretot les normatives. En la gramàtica gran n'hi ha diverses i nosaltres les hem reduït a tres. Uh-huh. Hi ha tres marques. És a dir, quan no es diu res, en principi és acceptable. No cal dir que és acceptable perquè una forma o una estructura sigui acceptable. És acceptable en general o en el parlar concret o en el registre concret. Quan cal marcar prescripció, llavors hi ha tres marques que són no és acceptable, s'evita i A és preferible a B. Són aquestes tres marques. A és preferible a B, sembla clar que té a veure amb registres, per exemple. Sí. El s'evita, què és? Un territori de dir... S'evita i no és acceptable vol dir que no s'han d'utilitzar en els registres formals, totes dues. Correcte. El matís és que no és acceptable és que s'utilitza i no s'ha d'utilitzar fonamentalment. Es tracta, no sempre, però fonamentalment es tracta de formes que provenen de la interferència, normalment del castellà, i s'evita, constata que són formes que en els registres formals ja està consolidat no utilitzar-les i de vegades són més aviat formes que provenen de registres informals o de diferents parlars, però que en la unificació que implica el registre formal, doncs, no s'utilitzen. La variació geogràfica com queda reflectida? La variació geogràfica s'ha mantingut perquè hi ha una interacció molt forta entre registre i variació geogràfica. Com més baixem el registre, més forta és la variació. I per això hem mantingut la major part d'explicacions de caràcter dialectal. No els hem eliminat. N'hem eliminat algun, qüestions de detall, però aquelles que són importants, fins i tot de parlars
amb una extensió relativament reduïda, les hem mantingut, de vegades en lletra menuda, perquè hi ha text en lletra gran i text en lletra menuda. Per exemple, l'algarès. Sí, apareix bastant. Apareix l'algarès, sí, en lletra menuda. Sí, i en lletra gran. Tota la qüestió de l'exemplificació, tan present en tots els quadres, hi ha aportacions? És a dir, heu actualitzat algun tipus d'exemples? Allò de l'àrida estepa i aquesta mena d'exemples? Sí, fins a un cert punt. És a dir, molts dels exemples provenen de la gramàtica de la llengua catalana. Hem de tenir en compte que no hem volgut perdre mai la coherència i el fil d'unió. Això és molt important. No hem volgut fer una altra cosa, hem volgut fer una versió. I això ho hem mantingut molt. Però en cas d'exemples molt llargs, una mica més antiquats, entre cometes, o de vegades hem intentat alternar noms masculins i femenins... Per exemple? Doncs aquesta operació, aquestes operacions les hem fetes. Potser se'n pot fer més, no? Però bé... Què podem explicar a un públic general per que no quedi la idea que la bàsica és una gramàtica escolar? No ho és. És que no ho és, però com ho podem exemplificar, això? No és una gramàtica escolar, però és una gramàtica per a l'escola. Són coses diferents. Ara. No és una gramàtica escolar perquè té un format i un rigor que prové de l'obra mare, diguem-ne, i per tant no té, diguem-ne, no arriba al nivell d'adaptació per al nivell escolar. També cal tenir en compte que a nivell escolar n'hi ha molts. Per exemple, sí que és una gramàtica per al batxillerat, uh-huh, i és una gramàtica de consulta que amb l'ajut dels pares i mares o sobretot dels ensenyants sí que s'ha de poder utilitzar a l'escola en diferents nivells. Però és més, diguem-ne, crec que és més per a... O sigui, és més pensada per als ensenyants, perquè ells, a partir d'això, puguen elaborar el material per tal de fer aquesta gramàtica pedagògica que s'ha d'ensenyar a l'escola. Abans apuntaves que hi ha un treball també en la qüestió fonològica, és a dir, de la pronúncia. En què es concreta aquesta, sí, aportació? Hi ha dues aportacions importants en la bàsica. D'una banda, hem integrat l'ortografia. Recordeu, com ha explicat el president, que la gramàtica de la llengua catalana i l'ortografia es van publicar separades i nosaltres el que hem fet és reintegrar-les de la següent manera. En el cas d'essencial hem posat enllaços a l'ortografia, per tant, amb un clic vas a la part de l'ortografia que explica aquell fenomen, i en el cas de bàsica hem inclòs remarques ortogràfiques. No s'inclou tota l'ortografia, és a dir, si algú el que vol és estudiar l'ortografia del català, doncs haurà d'anar a l'ortografia. Uh-huh. Però el que fem és posar els aspectes ortogràfics, o sigui, la contrapartida ortogràfica dels fenòmens gramaticals que s'expliquen, en forma de remarca ortogràfica que té una icona, que és una maneta amb un bolígraf. I la fonètica, aquesta. Sí, molt interessant. Hem fet remarques de pronúncia, però a més hem inclòs en quatre capítols de la bàsica un codi QR que porta a una pàgina web que permet sentir els fonemes del català en quatre parlars i a més també les corbes entonatives. Si pot accedir pel codi QR o, per la pàgina que es posa allà. Aquesta és la primera fase, o la primera fase pública, d'un projecte que és el darrer que ens queda per acabar, que és el projecte dels àudios, que afegirem àudios a tots els quadres de la gramàtica essencial que tenen algun aspecte de pronúncia rellevant. Però el codi QR sí que forma part ja de la bàsica, sí, eh? Sí. Ja la tenim. El tractament gràfic, ara parlaves d'una mà amb un bolígraf, això és una remarca ortogràfica, entenc, sí, com molt bé deies, però hi ha més senyals, hi ha més codis. Aquí tenim codis QR i també amb una petita icona d'un altaveu o no sé. Aquí baix, sí. Hi ha un codi QR, s'escaneja, sí, i vas a la pàgina i se sent en central, en nord-occidental, en balear i en valencià. Això si tens wifi. Sí. O cobertura, en tot cas. Molt bé. Remarques normatives, quin codi tenen? La remarca normativa té una mà així oberta que vol dir para atenció, no? Para atenció. Com aquí t'atures. I en canvi la descriptiva també té doncs una un altra. Doncs un ditet així simplement que diu mira això, però
potser no t'interessa. Està bé, molt bé. Per tant, estem parlant d'una extensió que per ser bàsica, diguem, és tot un volum, com podeu veure, hi ha, veig aquí, 170 quadres, resum. És la part del lleó, això dels quadres? És la part més gràfica, la més l'ànima de la gramàtica o no? És a dir, ja està molt redactada aquesta gramàtica, et volia preguntar? Sí, està redactada, però està a píndoles. Vull dir, és llarga, però també perquè hi ha molts blancs, no ho sembla, perquè ho hem hagut de tapeir per no fer un volum massa gros, però fixeu-vos que, a diferència de la gramàtica de la llengua catalana i també de l'essencial, els exemples els hem baixat de text. Això és una operació bastant més complexa del que sembla i, a banda, clar, va ocupant blancs constantment. Per tant, però clar, pensàvem que era necessari per fer-ho més, per fer el text més accessible. Llavors, és llarga, però en realitat és el 30%, equival al 30% de la gran. La gramàtica de 2016 té unes 1.500 pàgines, aquesta no arriba a 600. També I està més esponjada, diguem. Sí, i tots els quadres són addicionals, per tant, 170 quadres són moltes pàgines, 14 figures, etcètera, etcètera. Tenim glossari de capítol, en cadascun dels 40 capítols, tenim índex de termes, tenim índex de quadres, bé, la gran també té moltes coses, no? Però diferent. Ara parlaves d'això, quina navegabilitat té? És a dir, com accedir a un tema que ens interessa, un dubte que tenim, anem a un índex, anem a aquest glossari, o anem a l'essencial directament, si tenim wifi? És que depèn de quin tipus de cerca vulguis fer. Busquem un exemple, no sé. Si busques un exemple, ves-te'n a l'essencial. Si busques un exemple, només busca un exemple. Si tu el que vols és, per exemple, com s'utilitza l'article, doncs pots anar a l'essencial i també ho trobaràs, però és que de vegades volem buscar en paper, no? També hi ha persones que s'estimen més en paper per preparar un examen o un tema. Jo crec que és més fàcil, o almenys alguns d'una certa edat, no? El tema del paper, encara també hem de pensar en aquest sector de la població, no? I doncs depèn de quina siga la teua cerca. Això és posar-s'hi, i el que és important és que totes aquestes gramàtiques estan interconnectades. De fet, l'objectiu del projecte és un conjunt de gramàtiques institucionals multicanal interconnectades. De fet, des del glossari de bàsica s'indica en quin apartat d'essencial s'explica aquell fenomen. Pots anar a essencial, des d'essencial pots anar a l'ortografia, a la gramàtica de 2016, ara només apareix l'apartat, encara no està vinculat perquè no hi ha un format de la gramàtica de 2016 en línia, però quan hi serà, es connectarà també. I per tant, diguem-ne, la idea és que tu pots anar navegant entre una obra i l'altra, les quatre, a través d'essencial, fonamentalment, que és el centre, o sigui, és com el distribuïdor, l'essencial és distribuïdor. Pots anar a un costat o a un altre. Què és el que vol dir això? Que tu pots anar d'una informació més simplificada, més en píndola, a una informació cada vegada més detallada, però d'una manera molt simplificada i on tens, en cada obra tens tots els elements per anar de l'una a l'altra. O sigui, en cada obra, vull dir, en essencial i en bàsica, et reenvia a les quatre. Per tant, estem parlant, tornem on hem començat, estem parlant de la mateixa obra en formats diversos i amb graus de complexitat diversos adreçat a un públic més general. Acabem amb aquesta mena d'idea de... avui estem presentant aquest format de la bàsica i d'ús, important el matís, que ens expliquis aquest matís, i finalment, si és que pot estar adreçat a algú, en qui estaríem pensant? Està adreçat al públic general, com he dit abans, crec que serà molt útil per a l'escola, per a l'administració, per als mitjans de comunicació, per a l'assessorament en un nivell general. En un nivell més especialitzat, doncs, caldrà anar a les obres mare, no? Però en realitat, a mi, quan em pregunten això de a qui va adreçat, no és que, no, sí que ho sé, però vull dir, no va adreçat a persones, sinó a perfils de cerca. Què és el que, quina mena d'informació vull aconseguir? Per a què vull fer la consulta? Depenent d'això, entraré per una o per una altra o per una altra. Jo recomanaria mirar-les totes, no?
I cadascú, segons la seva necessitat, la seva manera, la manera com se sent més còmode consultant, doncs triarà una o l'altra, o unes vegades en triarà una i unes altres vegades en triarà una altra. Aquesta era la idea del projecte, una cosa molt flexible. I de fet, pot haver-hi a partir d'ara, pot haver-hi altres productes. De fet, ja tenim un glossari que probablement tindrà vida com a glossari independent, un glossari de termes gramaticals. És a dir, el treball que hem fet és un nucli d'informació que adopta diferents formats, diferents outputs, que se'n diu, no? I n'hem tret dos. En tenim un tercer, en tenim un quart, o sigui, en tenim un tercer el glossari, un quart els àudios, que també té vida per ell mateix. És a dir, són projectes que tots deriven del mateix, però que van complementant-ho. Queda clar, doncs, que la llengua, i la llengua catalana, és un ésser viu que evoluciona constantment i, per tant, la seva gramàtica també és interminable, com afortunadament. I també queda clar que vostès, que són aquí amb interès per la llengua, són tots vostès persones, i segurament bones persones, però atenció, perquè a partir d'avui saben que poden arribar a ser perfils durs, també. Atenció amb els perfils durs que podem tenir en funció de les nostres necessitats. Com més en tingueu de perfils, millor. Sigueu molt bones persones i tingueu molts perfils durs, perquè la llengua és el major tresor, és el major arxiu de memòria històrica que posseïm, el millor que podem transmetre, el millor que podem gaudir, i alhora, per conèixer-lo i per conèixer-lo bé, necessitem eines que, fetes des de l'esperit científic que Helena a l'Institut d'Estudis Catalans, i des de la modernitat que avui dona aquestes eines per fer, donen productes com aquest. Per tant, moltes gràcies a tothom. Ja sabeu on la teniu, la gramàtica, si li voleu fer una ullada, si us la voleu endur a casa, i aquí en privat podem fer preguntes, perquè em sembla que no ens deixen allargar-nos més per fer ara aquí un col·loqui públic que potser seria molt llarg. Moltes gràcies i molt bona tarda.